Ho valorem molt positivament per dos raons molt importants. La primera és perquè els nens vegin el que és una botiga de proximitat i d'alguna manera vegin tot el que es fa dintre del que és una botiga amb el seu obrador. I dos, perquè entenguin i comprenguin la relació humana que es produeix entre el que és una botiga de proximitat i la mateixa gent. Hem fet la carn i després hem agafat un tros, li hem ficat paper i després amb una màquina l'hem xafat. La vestidor és molt bona i crec que els monais ho tenen de veure, tot el comerç que hi ha al barri, perquè d'aquesta manera no només es fixen en les grans superfícies, sinó que el comerç petit és molt, molt important. Agafen bastanta atenció en tot, són curiosos, volen saber cada maquinària per què serveix. Hem vingut a l'Inesia, a la copisteria, i hem vist una mica com es fa tot tipus d'impressió sobre tasses, sobre coixins, sobre imatges, sobre lienzo, sobre tot, i res, ens han explicat una mica com funciona, que està bé, és una curiositat més. Hem tingut aquesta oportunitat d'augmentar d'una forma considerable el nombre d'alumnat. Més de 7.200 alumnes hi hauran participat, amb aquests 71 centres que s'hi han sumat i a la vegada amb aquesta complicitat necessària i indispensable, com són els establiments comercials, fins a 44 establiments que han obert les seves portes per mostrar el que significa el món del comerç, aquestes oportunitats laborals, però també aquesta tasca social que desenvolupen amb el seu dia a dia.